que volien apuntar-se a sobre l'escola. Han vingut per apuntar-se. Bonifàcia, és girar-me en un moment i ja t'has escapolit com un gamarús. Què fa tota aquesta gent així? És que han vingut tots perquè han sentit parlar d'això de l'escola que ha fet l'amo i en volien apuntar-se. És que ningú sap ni llegir ni escriure. Ni els homes. Ai, ja em pensava jo que havies convidat a tot el teu poble, aprofitant que no estava l'amo. Que no està l'amo? No està l'amo. No està l'amo. I com vaig a parlar amb ell de tota aquesta gent? Ja t'ho havia dit este matí, Des que l'any passat va veure tot allò del cinema, no pensa en altra cosa. I està gravant a Cal Mistral. Això del cinema? Com es deia, senyora Gina? Sica, què era? Psicalíptica, però calla, no recordes. Bé, si vostès el que han vingut és per lo de les escoles, i precisament tenim en esta noble casa els il·lustres del poble. Tenim Julián Rivera, catedràtic i arabista. Don José María Navarro d'Aràs, degà de la Catedral de València. I doña Isabel Soriano, la benvolguda doña Isabel Soriano, que és la nostra benefactora de moltes escoles. Bé, doncs ara passarem perquè estan parlant precisament de tot això de l'ensenyança. I mentre esperen l'amo, estarem allí. Podem passar? Va, passen vostès. Com ha anat la collita enguany? Creus que tindràs prou per a continuar amb el teu projecte d'impremta de llibres àrabs? Això m'agradaria a mi, amic Navarro, això m'agradaria a mi, que hi haguera una bona collita enguany. De moment, estic esperant els vagons per enviar les taronges. Perquè ja sabeu que jo no li les venc al meu germà. El meu germà s'estima més fer tracte amb els anglesos. I els anglesos ja tenen la indústria, ja marquen el preu de la indústria. Només falta que ara els deixem també que marquen el preu de l'agricultura. Jo preferís que me les alfarrassen i vendre-les per meu compte. I això al meu germà no li sa mal. Ell m'ajuda i tot. Cuida'l, Julià, cuida'l, que un germà és un tresor. Ja m'agradaria a mi que el meu estimat Juan estiguera així per veure el que amb la seva herència estic fent per l'educació i així en el poble. Un bé de Déu, estimada Isabel, perquè fan falta col·legis al poble, I el teu germà, siguent notari de la cort, bé sabia com fer el seu testament per a que els seus béns foren invertits en coneixement. Ara mateix m'acaba de dir Regina que tota aquesta gent ha vingut així per veure què té que fer per apuntar-se a l'escola. Clar, tota la gent que viu així i tota la que està vinguent pel comerç de la taronja fan falta escoles i mestres. Si no, mira el que va passar en les escoles nocturnes que fundares. Tan pront tenen hores a Almeria, es tancaren. I això que estava donant classe el teu estimat amic Rosendo Pastor, que més vocació no pot tindre. I a més, estava a l'escola de segon ensenyament. Rosendo Pastor, deixeu-me que fas la comunitat. Rosendo Pastor, el que em pensa jo és que tenia molta vista. Tu per què creus, José María, que el va ajudar a muntar aquestes escoles de Sant Lluís Gonzaga, és que estàvem comentant? Els xiquets que tenia, 11 fills que tenia, ja amb això ompliu l'escola. Per això vos he demanat que reunirem. Hi ha escoles al poble, con la cooperativa, amb el mestre Sebastià Hernández. Bon mestre, però a mi no se m'olvidarà que em va deixar enfangada en l'Ave Maria. Mai se m'olvidarà. No és cristiana la rancúnia, Isabel. Hem de perdonar als que ens ofenen. El mestre Sebastià Hernández va ser un gran director de l'Ave Maria i millor mestre. No dic el contrari, estimada Nau. No, i el tema de les escoles no són només els edificis. L'edifici està molt bé i està molt bé que fem escoles, però el que hi ha dins l'escola és el que és important. Ara, per exemple, tots són els exàmens, es basa tot en els exàmens. Com si els xiquets foren perols, que el mestre va omplint en coneixements o en informació simplement, i després el perol, quan està ple, es buida en un examen.
Això no funciona, això no serveix per a res. Els xiquets només aprenen si tenen ganes, si tenen curiositat. I les escoles i els mestres al que s'han de dedicar és a procurar que els xiquets tinguin curiositat. I els exàmens sobren, no calen. Per això, al fundar l'Ave Maria, el programa manxonià fou la clau. Un aprenentatge en contacte amb la natura. Nous coneixements, que el que comença ajuda a tota aquesta gent, el que sap que ajuda a tots els que comencen. Aules graus, espais oberts, i que no es falte de res als xiquets i xiquetes per a poder... Eixa és la meva voluntat. Ah, que sí? Que més que el que puguem fer ara, el nostre esforç per visca. Això no ho va fer també, em pense, García Oquendo, o de muntar o de donar el seu testament per a fer unes escoles, i tinc entès, si no vaig errat, que pront tindrem així en el poble unes altres escoles de pares franciscans, en aquest cas, no? Espere que la relació amb les monges de Maria Immaculada, claretianes són, siga bona relació, clares i monges, espere que es portin. Tot queda en casa. No té per què portar-se mal, encara que ja sabeu que jo, després d'ajudar en la fundació de Maria Immaculada, m'he centrat en l'Ave Maria. Així que no ho sé. Una bona escola també, l'Ave Maria, i un altre sistema d'ensenyament molt bé també. Per cert, José María, m'ha dit algú també que tu tens pensat deixar el teu testament també per a fer unes escoles, de veres això? Ningú campeig ahir en la partida de la Coma que pensen que pot ser un lloc sa i bo per a que els xiquets, les criatures, puguen exercir no sols la seva ment, sinó també el seu cos. I de passo, cuidar-se i plantar uns quants eucaliptus perquè... Ja he patit jo prou malalties en esta vida com per a 50 generacions més. I el que tinc clar és que vull que en el projecte educatiu l'exercici siga una assignatura més. Ment sana, incorpore sano. Però tinc entès que els teus campets no són campets, és un camp ben gran. Hi caben unes bones escoles. I un bon parc, amic. Tampoc estaria malament. Més espai, al final no acaben posant-li el teu nom a un carrer del poble com han fet amb mi. Però això ni pensar-ho, No, Si se'ls ocorrís, ja ho deixaré jo en el testament, que tots aquests terrenys tornen a la meva família. Ja no és que falten escoles, és el material que ens fa falta. Nosaltres no podem estudiar com fan els ateneus a la nit. Els llibres, que damunt són caríssims, cal comprar-los i cal comprar material. Enguany porto jo més de la meitat de la collita gastada en comprar material i no m'arriba. I en Madrid he de fer fotografies dels poquets llibres que tinc per a que els meus alumnes tinguin materials. Hem de garantir que tot el món pugui accedir al coneixement, ja siguin joves, pobres, qualsevol persona interessada. L'analfabetisme no fa més que perjudicar al poble en el seu conjunt. Sí, senyor. Per això hi ha que fer pedagogia amb les famílies, que pensen en el futur de les criatures, que pensen que són xiquets i que com a tal visquen. Sí, molt bé, això està molt bé. Però això que tu dius, que ja ho dia Rosendo Pastor, és més fàcil de dir que de fer. I si no, que no diguen al meu germà, que té cada dia davant del magatzem unes cues llarguíssimes de pares i mares en els xiquets per a que els lloguin. Fou el que més va ajudar i molt a Rosendo Pastor en la construcció del col·legi de Maria Immaculada. Gràcies en que la reunió amb els notables i rics del poble va dir que ell posava 4.000 reals, que la resta es va sentir al·ludida i va posar una part. Si no, com anàvem a construir el col·legi que volia el bisbe Alberat. Amb els 4.000 reals del meu germà, i no vos oblideu dels del miracle de Sant Josep, aquelles monedes que trobaren fent les obres. Per a miracles, el que seria és que deixaren els xiquets ser xiquets, si els primers que anaren al col·legi foren els pares, una altra cosa cantaria, Bé, Regina, jo crec que ja deu d'haver arribat la mestra, no? Per què no acompanya a tota aquesta gent? I ja que estan així, que aprofiten el temps. Sí? Jo el que volia era, a veure si em deixava quedar-me, perquè jo vull saber llegir, perquè és que tinc
Pues fica l'interès, filla meua, que n'interessa per tot. Mira, a soles m'ho ha ensenyat jo tot el que sé. I a l'escola de la vida, que és la millor escola. Bé, Ale. Té tota la raó, però digue'm que ficassi. Què ficassis a la Xina? Vinga, vinga. Isca. Deixa'm estar en la faena que tenim, no vagis marejant-me. Ai, tira i acompanya a aquestes persones que anem baix a classe. Buenos días, nos de Dios. Buenos días. Regina, i tota esta gent? Senyoreta mestra, avui tindrà que deixar que aquesta gent es quede. Sembla que també volen aprendre. Un dia tots volen aprendre de lletres, ja veus tu, els han manat els de dalt. Pues si ho han manat, haurem de fer-ho. Ara van a quedar-se drets, perquè cadiguetes per a tots no tinc. I per favor, sense destorbar, Bon dia, senyoreta. Mestra. Bon dia. Mire, a mi diu Tereseta. Sí. I jo vinc de l'Home de Navarra. Molt bé. Li he portat una taronjeta. Més dolces que esta no hi ha, perquè a mi m'agradaria vindre a l'escola. Encara que tots els dies no sé si podré vindre, però m'agradaria moltíssim. Tereseta, però tu deus de saber llegir i escriure. No, els teus germans han vingut amb mi a l'escoleta del Clot, a la de la muntanyeta, i t'hauran ensenyat. I si és el problema, ells poden anar a l'escola i a mi em tenen encara l'horta. Llibres, una muntonada en l'andana. En juntar lletres ni una. I els llibres sols per a llevar-los la pols, no sé fer res més en ells. Mira, mentre no destorbes, pots quedar-te, Tereseta. Moltes gràcies, mestra, moltes gràcies. Llibres? Tu? Però si tu sempre tens les mans en la vainica doble, en el ganxo o en la calça, que m'has d'ensenyar a tu. No, però perquè en casa m'obligarà a vindre. Que si diuen que si no vinc a ser a l'escola a fer mis labores, no aprendré mai a xarxar una camisa ni a fer un macramé. I així entens, però mira. Què tens per ahí? Té un llibre. Un llibre? A veure, Mario. Eliseo esperaba comer a la nieve, la llegada de Ernesto. No, torna el llibre a flor. Ai, tu deus de saber castellà, veritat, Tereseta? Jo sí, que la meva família és de Teruel. Em podria quedar més que mestra? ¿Tú? Como me pille la señorita Regina así, no tendrás prou casa com abans. També vols aprendre a llegir, Bonifacià? M'avisen. I sé ficar la meva signa. Antes ficava un X i ara fica el meu nom. Lo que pitjor porta són les comptes, que me tornen loca amb els diners. Dona, això puc ensenyar-te jo, que un pare ja em diu que millor del ferrassador, que jo no he tingut mai, és por un camp i dir quantes arrobes hi ha, així a ulla. I que els compradors no n'encisen cap. Això, que jo diria que sí en el jornal. I vosaltres mut, la gàbia, que no m'enteré jo, que no diu res, a la senyora de Xina. Que siga la que te fot diners. Prou! Quina xerrameca que tenim. Va, comencem, que si no, haurà passat el dia i no haurem començat la lliçó. Ahora, Tono, ¿cuáles son los afluentes del Tajo, del Guadiana y del Guadalquivir? Arriba hasta molt lluny, hasta un poble gran. Com es diu el poble, che? Com es deia? Sí, Lisboa. Lisboa no és un poble. Lisboa és una ciutat, la capital de Portugal. Veritat, mestra? Sí, Carmeta, pero dice que conteste Tono. Sí, ¿El Sir? No és verdad que Tereseta, però clar, el barxeta que passa per ahí de les vies no va d'un xunquera. Si no sé ni si. Doncs així, però clar, es veu que no és que la xunquen, allà es diu així. Avui no faré el número, mestra. Però, Macià, serà possible? No me crec que no sàpigues comptar. Això no pot ser si fas cadeneta. Nada, no? Si tu estàs fent cadeneta des del punt. Agafes 4 cap amunt, 4 cap avall, deixes 2 i fas 4. Està. Que no ha estudiado. Usted hoy la lección, ¿verdad? Si no estudia mai. Sí que he estudiado, pero es que se me ha olvidado. Es que no
Vinga, prou. Crec que avui no podrem avançar més. Però farem números. A travoltar. A vostès no us pregunte, perquè les caretes que me fan no me n'acerten ni una, ninguna. Mira, números, en el nivell que tinc, la taula de l'1, vamos a fer 1 por 1, 1 por 2, 2, 1 por 3, 3. Però la Sònia ha d'estudiar, crec que ja no torna. aneu arreplegant. I ara anem a parlar en el sabuig para que vegin lo que és la realitat de la vida. Ale, darrere de mi, i vostès també. 1 por 1, 1 por 2, 2, 1 por 3, 3, 1. Com són pobres, sí que es poden vindre a l'Ave Maria. Però les xiquetes no es queda més remei que parlar amb els administradors demà i abusar. I quan acaben l'escola, a veure si es passen per la parròquia a missa, que aquestes caretes no me sonen, In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amén.